Al principi, Déu va crear el cel i la terra. La terra era caòtica i desolada. Les tenebres cobrien la superfície de l'oceà. I l'Esperit de Déu planava sobre les aigües. Déu digué: que existeixi la llum. I la llum va existir. Déu veié que la llum era bona i separà la llum de les tenebres. Hi hagué un vespre i un matí. I fou el primer dia. Que hi hagi un firmament enmig de les aigües per a separar unes aigües de les altres. I va ser així. Déu va fer la volta del firmament i va separar les aigües. Déu donà la volta del firmament al nom de cel. Hi hagué un vespre i un matí. I fou el segon dia. Que les aigües de sota el cel s'apleguin en un sol indret i apareguin els continents. I va ser així. Déu donà als continents el nom de terra i a les aigües aplegades el de mar. Déu veié que tot això era bo. Que la terra produeixi vegetació. I va ser així. La terra produí la vegetació, les herbes de tota mena que fan la seva llavor i els arbres de tota mena que donen fruit amb la seva llavor. Déu veié que tot això era bo. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el tercer dia. Que hi hagi a la volta del cel uns llumeners per a separar el dia de la nit i assenyalar les festivitats, els dies i els anys, i que il·luminin la terra. I va ser així. Déu va fer els dos grans llumeners, un de més gran que governés el dia i un de més petit que governés la nit. Va fer també les estrelles. Déu els col·locà a la volta del cel perquè il·luminessin la terra, governessin el dia i la nit i separessin la llum de les tenebres. Déu veié que tot això era bo. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el quart dia. Que les aigües produeixin éssers vius que s'hi moguin i animals alats que volin entre la terra i la volta del cel. Déu va crear els grans monstres marins, els éssers vius de tota mena que es mouen dintre l'aigua i tota mena d'animals alats. Déu veié que tot això era bo. Déu els beneí dient-los: sigueu fecunds, multipliqueu-vos i ompliu les aigües dels mars i que els animals alats es multipliquin a la terra. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el cinquè dia. Que la terra produeixi éssers vius de tota mena. I va ser així. Déu va fer tota mena d'animals feréstecs i domèstics i tota mena de cucs i bestioles. Déu veié que tot això era bo. Fem l'home a imatge nostra i que sotmeti tota la terra. Déu va crear l'home a imatge seva. El va crear a imatge de Déu. Crear l'home i la dona. Déu els beneí dient-los: sigueu fecunds i multipliqueu-vos. Ompliu la terra i domineu-la. Someteu els peixos del mar, els ocells del cel i totes les bestioles que s'arrosseguen per terra. Mireu, us dono totes les herbes que fan llavor arreu de la terra i tots els arbres que donen fruit amb la seva llavor perquè siguin el vostre aliment. A tots els éssers vius de la terra els dono l'herba verda per aliment. Déu veié que tot el que havia fet era molt bo. El setè dia, Déu havia acabat la seva obra i va reposar de tot el que havia fet.